Molt bones, doncs avui us volia donar a conèixer una empresa de hosting amb seu aquí a Girona, que el més fabulós de tot és que ofereix un hosting gratuït perquè pugueu allotjar la vostra web. Es tracta de serveiwebhosting.com. Aquí podeu posar català. Tenen els seus servidors a Girona. I com veureu, aquí clicant a hosting, i veieu que posa hosting gratuït, hosting gratis, a 1 giga d'espai, de disc, tràfic il·limitat, un compte de correu, 2 àrees de correu, un compte de FTP. Vull dir, lo indispensable per començar o per tenir una web que sigui senzilleta. Jo hi tinc allotjada una web que és força, o sigui, ara no té gaire trànsit, però és força completa i de moment aguanta la mar de bé. Vull dir que per un negoci petit que necessita tenir, per exemple, una pàgina web on mostrar les seves coses, les seves dades, o si per exemple voleu muntar un catàleg virtual, jo crec que amb això en teniu més que de sobres. A més, fins i tot, si després dieu, bueno, necessito més, és supereconòmic, 35 euros a l'any. És que és supereconòmic. I a part, el servei que tenen d'atenció al client és brutal, vull dir, tens qualsevol problema, obres un tiquet i potser en mitja hora, sobretot primer et truquen abans de respondre al tiquet, et truquen per veure si et poden ajudar telefònicament. Vull dir, si no teniu aquí aquest xat en línia, que els hi pregunteu el que sigui, deixeu el vostre correu i us respondran de seguida. Vull dir, jo crec que no puc estar més content amb aquesta empresa. He estat en altres llocs, vull dir, tinc webs allotjades amb altres empreses, però mica en mica les aniré passant aquí. Els preus dels dominis també estan força bé. D'entrada, aquí veieu on posa veure taula de tarifes. Podeu veure el que costa un domini, un .cat, doncs el primer any són 5,90 i després la renovació són 15,90. Val a dir que de vegades podem trobar alguna promoció del .cat, i això ens sortiria una miqueta més econòmic. L'única pega que li trobo és que el seu panell d'administració, qui està acostumat a un cPanel, aquest és una miqueta, és seu propi i és una miqueta estrany i bueno, farragós de vegades de trobar les coses. Però un cop t'hi has acostumat, trobo que, bueno, no sé, per mi em val la pena. De moment em val la pena. Llavors, a baix a la descripció us deixaré un codi que tindreu 10 euros de descompte no. Posant aquell codi s'us afegiran 10 euros al vostre compte. Un cop ja hagueu contractat un servei. I llavors, per exemple, imagina que contractes, o sigui, tu només comprant un domini ja li pots dir, ei, vale, amb quin hosting el vols associar? I tu li dius el hosting gratuït. I llavors allà ja pots muntar la teva web, o sigui, només per aquest preu. Tu imagina que fas una web que es digui el que sigui .cat o el que sigui .es, que aquest és la terminació de domini espanyola, doncs la renovació són 4,40. O sigui, pots tenir una web per 4,40 euros, més l'IVA, però per 4,40 més IVA a l'any. Si després necessites que tingui més capacitat, doncs compte que serien uns 35 euros més IVA. Estem parlant al voltant de 40 i escaig, menys de 50 euros a l'any. Jo trobo que és fabulós. O sigui, estic acostumats a veure preus de 100 euros. Jo la veritat és que, ja us dic, estic molt content amb aquesta empresa i si voleu us puc fer un vídeo sobre el seu panell d'administració. M'ho deixeu a baix en els comentaris
i jo us el faig encantat. I fins i tot, si voleu, fem el procés de compra d'un domini i veieu com es fa tot, el procés d'instal·lar-hi el WordPress i tot, d'acord? Doncs això, a baix a la descripció us deixaré el codi perquè tindreu 10 euros perquè s'afegeixin a la vostra compte i res més. Vinga, fins una altra.